Tinc un amic que ha vingut a veure'm a Tavernes, comentant-me que volia muntar una empresa. I li he dit, has arribat al lloc adequat. Ací a Tavernes la gent és molt acollidora i me l'he endut a pegar una volta. Només girar el cantó ens hem trobat amb una pintada en l'aparador del carrer València. Pintades per l'ambulatori, pintades per Marxaletes, pintades per Sant Agustí, el casc antic. He vist moltes pintades, em deies que la gent de Tavernes era molt acollidora? Pues sembla que hi hagi manifestacions constants. Un poble conflictiu. I jo li dic, mira, tot el contrari. Com has vist, la gent que ens hem trobat al carrer i a les botigues és molt amable i acollidora. Pues aquestes pintades diuen totalment el contrari. Estan firmades i tot, me comenta ell. Mira, precisament nosaltres anem a reclamar als autors que netegen el que han embrutat a les parets públiques i privades. D'esta manera anem a aconseguir dues coses. D'una banda, que tinguem els carrers nets com es mereix la gent de Tavernes. I d'altra banda, que el pago d'estos desperfectes no isguen de les nostres butxaques.